Em dic Carles Ruiz, soc l'alcalde de Viladecans. La crisi que estem passant, una crisi que ha tingut una arrel sanitària, una arrel de salut, ha desembocat en una crisi econòmica i també social. Crec que ens ha fet d'alguna manera avançar alguna de les tendències sobre les quals ja estàvem caminant han aparegut més sobtadament, més nítidament o de forma més clara. Per exemple, la necessitat d'adaptació de les empreses, la necessitat de, com hem tingut moltes empreses, que adaptar-se a fer productes nous, i el cas més extrem és la SEAT fent respiradors, però moltes empreses del tèxtil, a fer mascaretes, a fer materials, amb una capacitat d'adaptar la seva maquinària, la seva forma de treballar, amb un producte nou, amb un requeriment nou que es produïa. Un altre element important ha estat el qüestionament del que eren els sectors estratègics o les necessitats estratègiques productives. Jo crec que s'ha reconsiderat molt quines empreses, quins elements són aquells que necessitem. Hem vist com, per exemple, les cadenes de proveïdors molt llargues han fracassat. Això suposa que en aquests moments s'estigui reflexionant sobre apropar les cadenes de valor. I la digitalització, un element fonamental per entendre com hem pogut funcionar amb les videoconferències, amb el treball a casa de la gent i, per altra part, també la necessitat de la gestió de les dades, un element fonamental. Alguns països, fins i tot, han abordat la crisi des d'aquest punt de vista. Per tant, per abordar la reconstrucció de les ciutats, per treballar amb la línia de futur, hem de tindre en compte aquests canvis, i aquests canvis tan importants que ens diferencien molt de la manera que vam començar a abordar les crisis l'any 2008 o al principi de l'any 2008. També és una crisi, com he dit, social. El paper de les entitats, del distanciament social. Aquí nosaltres, per exemple, hem fet un programa per donar suport a les entitats, perquè les entitats puguin recuperar la proximitat amb els socis, les activitats, amb un nou context, amb aquesta nova normalitat que es deia, on el distanciament és important, on les mesures sanitàries, la prevenció, també, lògicament, el concepte de l'espai públic, la neteja, la cura, l'organització mateix de l'espai públic ens porta a una reflexió important i, per altra part, també, lògicament, els equipaments, els serveis municipals, com fem arribar els serveis als ciutadans i a les ciutadanes. Nosaltres ja algun servei nou que hem posat en marxa ja l'estem posant en format videoconferència, no presencial, en format de resposta online. De fet, és la primera vegada que amb un pla de reactivació de la ciutat incluïm no només mesures econòmiques, sinó també mesures que tenen a veure amb la intervenció social, amb el treball amb entitats, amb l'espai públic, amb moltes feines, moltes de les feines que fa l'Ajuntament. Però més directament parlant de l'activitat econòmica, nosaltres ho enfoquem tenint en compte que hi haurà, per un costat, aquelles empreses que, subjectes a la dinàmica general de l'economia i que amb els conflictes, amb els problemes d'una situació com la que patirem o la que estem patint, d'una baixada important del PIB, tindran problemes d'ocupació, de producció, de mercats, etc., perquè és una crisi mundial. Per una part, com treballem amb aquestes empreses, donant suport als treballadors, donant suport també a la seva competitivitat i a la millora de feina, i per altra també aquells sectors que estan més directament afectats per les característiques d'aquesta crisi. Els sectors d'autònoms, de comerciants, vinculats al turisme, a l'hostaleria, gent que depèn de la mobilitat de les persones, que depèn del turisme, que depèn de la capacitat de les relacions, i per tant pensem que hem de fer una feina específica de suport en tots aquests sectors. Volem fer una feina de treballar singularment, personalment en cada un d'ells, treballant, fent un treball a mida, unes propostes a mida, per millorar la seva competitivitat, per aprofitar el desplegament de suports com el CERTO, com altres figures que estan donant suport a l'ocupació i al manteniment dels llocs de treball amb aquestes empreses per guanyar competitivitat, per aprofitar allò que ens ha ensenyat també aquesta crisi, per incorporar-lo a l'eina quotidiana, com per exemple generar un marketplace per aprofitar, per generar un espai de vendes del comerç online, del comerç local,
online, com deia abans, treballant directament en millora de la competitivitat, de la formació, del replantejament dels negocis d'aquestes empreses i d'aquests treballadors. I simultàniament també la dinàmica general de la ciutat necessita d'un impuls al fil d'aquest canvi que us deia abans, al fil d'intentar aprofitar aquest moment de relocalització, de proximitat, de búsqueda de cadenes de proveïdors de proximitat, per treballar amb les empreses de localitat, per millorar les nostres capacitats de relació, de fer xarxa, de generar un ecosistema on hi hagin activitats que són les que podem fer millor, amb les quals podem relocalitzar activitats, generar capacitats de proveïdors a curta distància i a curt termini i generar relacions entre les empreses. Estem en aquest sentit generant una oficina de projectes tractors que consistiria en generar 2 o 3 projectes amb els quals Viladecans pugui cercar una especialització, pugui cercar un espai de millora de nous mercats, nous productes i noves oportunitats per les seves empreses i per generar també nous sectors o reforçar sectors econòmics de la ciutat, com per exemple amb el cas de la construcció sostenible. Viladecans té una companyia com la companyia Roca, que està en un procés de transformació molt important i que volem que serveixi d'alguna manera aquest procés de hub, d'element de palanca per generar un sector de la construcció sostenible amb el nostre municipi, o de la transformació agroindustrial, del sector agroalimentari, amb el qual tenim algunes empreses i algunes seus d'empreses multinacionals importants a la ciutat i sobretot un parc agrari que genera producte. Per tant, generar també una proposta de sistema agroindustrial en la ciutat nou que pugui arrastrar i generar nous llocs de feina i noves capacitats a les nostres empreses. Dintre d'aquesta estratègia, també el que fem és estratègies bàsiques per la ciutat que estàvem treballant des de l'Ajuntament com a estratègies municipals, transformar-les en estratègies de ciutat. És molt difícil fer plans estratègics a l'antiga, perquè el futur és molt incert. Dintre de 5 anys no sabrem ni les tecnologies que tenim, ni com estan els mercats, ni els productes. Canvien vertiginosament. És molt difícil, com fèiem abans, fer un pla estratègic a 20 anys de l'activitat de la ciutat. El que pensem és que hem de treballar sobre àmbits, sobre sectors, amb els quals podem tenir més habilitats i més capacitats, més singularitat com a ciutat. Com deia abans, amb l'oficina de projectes estratègics per una part i per altra especialitzant-nos en temes que són problemes per la ciutat, que estàvem treballant des de l'Ajuntament i que ara volem incorporar també a la iniciativa privada per aprofitar també i generar un nou sector d'activitat. Hem determinat i identificat 5 missions o 5 sectors estratègics. Per una part, tot el que té a veure amb la transició econòmica i ecològica de la construcció, per exemple, de l'energia, amb temes que ja estem treballant. També un altre, el que té a veure, com deia abans, amb l'espai públic, amb el concepte de l'espai públic, amb el tractament de l'espai públic, amb la renaturalització de la ciutat, amb la búsqueda de nous conceptes per a la gestió de l'espai públic. Un tercer element seria l'educació. S'ha vist clau en aquest moment el paper de les escoles i el paper també que pot tenir el plantejar-se espais diferents als clàssics recintes escolars, que és el que estem ara donant voltes, per exemple, per poder continuar amb l'activitat lectiva. Bé, nosaltres teníem engegat ja un procés de reforma de les aules de totes les escoles de Viladecans i de reforma també dels entorns, espais públics, parcs, de les escoles de Viladecans, per poder treballar d'una altra manera les activitats d'aprenentatge i, per tant, continuarem amb aquesta línia de millora tecnològica, però de millora sobretot dels espais organitzatius dels centres educatius i de la connexió de la ciutat amb les escoles i, lògicament, també la digitalització. Estem en un procés de sensorització de tota la ciutat, de gestió de les dades, de generació d'un model de digitalització de l'Ajuntament de Viladecans i del conjunt de la ciutat, que pensem també que pot ser un instrument important de reactivació econòmica del municipi. I finalment, un element que sobretot hem posat en marxa aquesta estratègia a partir de la crisi que hem patut, que és la de cuidar-se i cuidar, generar com un eix estratègic de la ciutat plans contra la solitud, plans de treball preventiu
amb la cura de la salut, amb la prevenció de la salut, amb el cuidar-se, amb l'alimentació saludable, l'esport, molts elements que tenen a veure amb aquesta salut comunitària. Bé, aquestes són les fórmules que estem treballant, que estem donant voltes a Viladecans per afrontar-nos a la reactivació econòmica d'una ciutat amb un món que està canviant i que som conscients de que hem d'adaptar-nos i hem de generar iniciatives pensant en aquest món que ve, no en el món que hem passat, sinó pensant veritablement en com generar una ciutat que pugui aprofitar les oportunitats per generar millors cadenes de proveïdors de proximitat, per generar digitalització en tots els seus entorns, per generar també activitats econòmiques de valor afegit amb allò que sabem fer millor i amb allò que tenim més experiència i més capacitats. I sobretot per acompanyar a tots aquells sectors que poden tenir més dificultats que puguin fer aquesta transició de la millor manera possible.